la temporada de Folclore Valencià de Cultura i del Departament de Comunicació. I volem nomenar, donat que aquesta és la darrera nit, els tècnics de la sala que també ens han ajudat tot el que estava en les seues mans. Juan Arenas i Jaume Planells, sense oblidar-nos d'una empresa que ens ha deixat l'equip de so complementari i que ens ha fet falta en aquestes velades. A i B, Torres de Sonido. És que ho han fet desinteressadament i vull que se sàpiga. Esperem tindre l'oportunitat de tornar a organitzar la temporada i esperem també poder gaudir de la col·laboració de tots vosaltres. Anem ja a obrir el teló d'aquesta darrera velada i avui gaudirem de les actuacions del grup de danses Xabarnat de Paterna i del grup de danses Realet de Picanya. El grup de danses Xabarnat naix després d'un curs de dansar l'any 1980, encara que la seva primera actuació va ser l'any 1984. Durant la seva trajectòria, la tasca del grup Xabarnat ha sigut investigar, recuperar i ensenyar tot el nostre patrimoni relacionat amb la indumentària, la música i les danses. Esta nit, l'actuació que ens van oferir pretén retre homenatge al gran poeta Vicent Andrés Estellers, l'any que es complixen els 90 anys del seu naixement. És per això que hem seleccionat uns poemes en gran part lligats als nostres balls i cançons. Agraïm la col·laboració d'en Francesc Camps i Muñoz, que esta nit ens recitarà els poemes. Francesc és col·laborador del periòdic L'Expressió de la Ribera i de diverses webs culturals de poetes. És autor del llibre de poemes Els meus xicotets relats. Acabaran l'actuació amb el bolero de l'Alcúdia, lletra del nostre poeta. Esperem que gaudiu de l'espectacle i sense més donem pas al grup de danses Xabarnat de Paterna. Naixent i morint, i hem de fer nostre tot el temps, i hem de fer nostres tots els temps, tal com feren els nostres pares, tal com deuen fer els nostres fills. Tot el temps és el mateix temps, totes les vides fan la vida.
taverna, fang socarrat, castell, torre de l'horta, aigua creixent, molí, nom socarrat, mur tirellat per tants herois anònims, casa, palau, vertigen del silenci i lletres grans de notaris antics, nom sellat i prematur amb lacres, lacres i ponts i balcons a la plaça, corren coets bramant des de les lletres.
La lluna de la muntanya, la lluna que més m'agrada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. És una lluna molt neta, és una lluna molt clara. Com és de clara la lluna de la muntanya. Lluna de bosc i patxeda, la lluna que ens agermana, la lluna de creure i creure i mirar-nos a la cara. La lluna de la ciutat és una lluna gastada, és una lluna molt trista, és una lluna llunyana. Qui pot mirar a la lluna amb una mirada franca? És un luxe innecessari. Ves a la teua i a casa. És el fill del forner,
que feia versos, més cultament encara, el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres.
Un consistori presidia l'horta, l'horta perduda, secularíssima. Prop la remora antiga de la séquia entre molins, entre una activitat. Tram més que mas del testar indolent. Puja la torre de rodona gràcia o de vinyeta de principi atònic. Coves i coves, manaments de calç, amb els colors assegurades, netes. Còdols solars, versicles de la crònica. Tot agranat i arruixat el carrer, vers el secà on crida la cigala.
Jo tinc una mort petita, meua i ben meua només. Com jo la nodresc a ella, ella en nodreix igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus del bolquer. Només tinc la meua mort i no necessite res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu, molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimerra i la parra i la flor del tarotxer. Ceguera. I tindràs fam i tindràs set.
no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per a tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar per la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. Thank you.
meu cant darrer siga un cant de llibertat. Llibertat germinal o llibertat primera, principi de la rosa que arribarà bandera, clar arrel de l'espiga, vertiginós matí, l'aurora a la finestra i la taula parada. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Després d'haver-lo escrit, em moriré per sempre. S'acabarà l'exili mentrestant jo m'acabe. La nit, l'extensa nit, caurà com una llosa. La llibertat serà el meu himne darrer. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. No espere res, no espere. Cau la nit, puja el dia, s'insinuen uns vidres, puja els pals i s'apaga. Secretament, però secretament covada, com de sota la llengua, canta la llibertat. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Oh, alosa permanent, oh, rossinyol del dia, al meu cant creixeran els arbres i les fulles i creuaran vaixells amb les ales extenses. Creixerà, com un ventre de novençana, el foc. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Llibertat, vida plena, vida absoluta i neta. Finestres aclarides per mirar el migdia. Els colors i els valls, les senderes i els rius, els arbres de la pàtria abocats al futur. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Llibertat, rosa meua, oh glopada de vida, canten xifrers i puixen acelerats els dies. Vida sense cadenes i sense esclavitud, una vida conforme, flors al mig de la casa. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Cante per mi i cante pels pobres oprimits, les nacions desfetes per les lluites infames, les prohibicions, pels qui pateixen fam i esperen l'arribada solar de la justícia. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat que dignifique tota una vida i molt més. Siga part i presència, siga tovera i guia, que orienti a tothom envers la llibertat. Que el meu cant darrer siga un cant de llibertat.
gràcies a l'Ull de la Sergio Palmar, de Paterna, i ara necessitarem uns minuts de descans per a fer el canvi de grup. Pues esperem en 10 o 15 minuts, d'acord? ¿Vale?